Bueno, i sí, bona tarda, benvinguts a una nova entrevista d'una nova edició del Crimi Show. Així és, en aquesta entrevista, en el dia d'avui, portem a una invitada especial, gràcies, com sempre, a la Casa de l'Artista, a Produccions Impossibles. Abans de res, com sempre, saludarem a l'home que fa possible aquestes entrevistes. Ell és el nostre Carles. Bona tarda, Carles, benvingut un dia més, després d'aquest estiu, a la ràdio. Bon any a tothom. Bon any a tothom, eh? La veritat que com ha anat l'estiu, Carles? Suposo que bé. Ha anat bé, fent moltes coses, sempre fem moltes coses i no sempre les fem tan bé com voldríem, però fem moltes coses. Bueno, això és bo, no parar, interessant. Així que, bueno, avui ens portes una invitada especial, anem a saludar-la i anem a parlar de qui és i anem a descobrir què ens portarà en aquesta ocasió aquí a la Sénia, en la Casa de l'Artista i en Produccions Impossibles. Ella és Saye, així es pronuncia el seu nom, si no m'equivoco, Saye Somay Sabok Bar, crec que l'hem dit bé, no, Saye? Així que benvinguda, Saye. Gràcies, hola, bona tarda. Bueno, bona tarda, benvinguda a la ràdio. No et preocupes, que este és un programa informal on aquí ens divertim i ens passem un ratet i desconnectem i sobretot coneixerem la teva història. Primer de tot, la pregunta que sempre fem a l'invitat especial és: qui és Saye? Qui eres? Soc la Saye Sabok Bar, escriptora, investigadora i artista iraniana. Visc a Barcelona fa 5 anys i ara tinc alguns projectes i gràcies a Carles convidava a la Casa Artista per fer o avançar els meus projectes. Molt bé, doncs bueno, benvinguda a la Sénia, esperem que t'agradi el poble. No sé quan has arribat, fa poquet que has arribat aquí al poble, que ahir venia estat? Ahir. Vas arribar ahir. T'han ensenyat alguna cosa del nostre poble o no? Sí, és molt bonic i m'agrada molt. És un poble tranquil. Té Rincón, que és molt tranquil, és molt bonic i m'agrada molt. La veritat que és un poble bonic. Bé que has vingut en bon temps, no has vingut en temps de vent, perquè quan aquí fa vent pareix que se t'enduga volant. Necessites tindre pedres a les butxaques. Ja t'he dit, este poble és molt ventós, tranquil però ventós al mateix temps. Bueno, descobrirem la Saye, que avui ve, com bé ha dit, ella és iraní. Vull saber una miqueta la història d'Iran primer, després descobrirem la seva història personal i en parlarem dels seus projectes. A més, com no, de lo que portarà per a fer aquí a la Sénia, que descobrirem el dia i direm l'horari perquè tots anéssiu a aquest event o esdeveniment. Conta'ns una miqueta què és la vida a Iran, perquè molts no sabem el que és ara mateix, com està Iran, i sé que tu vas vindre fa 5 anys, segons ens has comentat. Conta'ns una miqueta com és la vida allí. Tens germans, la família està allí, vas vindre tota sola, conta'ns una miqueta com vas arribar aquí a Barcelona. Sí, doncs sí que tinc la família ahí, viu a Teheran i també en la ciutat Kermanshah. El meu pare viu ahí i doncs abans jo era professora d'història de l'arte i té moltes experiències a ensenyar a alumnes. Dic alumna perquè a l'Iran escola dona i escola home. Esteu separats, no? Per gèneres, masculí i femení. En aquest cas tu, sent una dona, fes classe a noies. Sí, exacte. I classe de història d'arte i també de disseny gràfic fa molts anys. Dius molt d'anys com si fossis molt gran, però se te veu jove, no? Crec que eres una persona, per exemple, jo, Carles, segurament sí que som més vells, sí que som d'una edat més longeva que tu, així que no deu fer molts d'anys. No, jo començava quan tenia 18 anys. Emprenedora i molt jove, així mateix, no? Sí. Jo als 16 anys també treballava ja, als 16 anys, per fortuna o per desgràcia, no? Als 16 anys ja vaig començar a treballar per ajudar una miqueta a casa també, perquè avui en dia el que estudia té que tindre uns estudis llargs i té que estudiar, i sempre diem que la gent tingui que estudiar, que estudie, que es tregui un bon futur laboral, però si necessites ajudar a casa, lo important o lo principal és poder portar diners, i en aquest cas, si no treballes, no hi ha diners. Així que, bueno, ben joveneta vas arrencar sent professora de l'art a Iran. Els xiquets que imparties classes eren xiquets menuts d'una certa edat, o era un curs, aquí per exemple a Espanya tenim la primària, en aquest cas el parvular, i després la primària i després l'institut. Tu imparties classes a... Sí, ara soc la professora de llengua persa en Clic Àsia a Barcelona i també alguna classe de selectivitat per alumnes que decidien continuar la seva carrera, història arte o això.
I també soc estudiante de doctorada en programa Humanitat Pompeu Fabra, Universitat Pompeu Fabra, i sobre arte feminista de les dones musulmanes. Perquè a l'Iran feu la cultura musulmana, si no m'equivoco, ¿no? Sí, sí. Exactamente sobre artes de serie de Woman of Allah, serie de Shirin Neshat, una artista universal, sí, una artista iraniana que ara viu a Estados Unidos. Tinc que dir que per portar 5 anys aquí al nostre país, diguéssim, a Barcelona, parles el català quasi que millor que en altres. Les coses com són. Estic intentant, però no sé. No, molt bé. Jo t'he de donar l'enhorabona perquè increïble que en 5 anys hagués après tan ràpid i fàcil a parlar i a pronunciar tan bé el nostre llenguatge com és el català, que la veritat no té que ser fàcil parlar d'un idioma, perquè has dit que també eres especialista en llengua persa, que després et demanaré alguna frase perquè la tinguéssim guardada aquí a la ràdio i poguéssim tindre un indicatiu a la ràdio en persa de tipus m'agrada la Sènia Ràdio, a veure com sona en aquesta llengua, però la veritat que molt bé, per als 5 anys que portes aquí al nostre país, a Barcelona concretament, molt bon llenguatge, enhorabona per este català. Te pareix un idioma difícil o fàcil el català? Jo crec que és un idioma bastant senzill, pels que veniu d'un idioma difícil, no sé com no sé què parleu a l'Iran, suposo que deu parlar àrab? No, sí que alguna part de l'Iran, sud de l'Iran, parlen àrabe i també kurda i turca, però oficialment que és farsi i parlen farsi. La veritat, a mi m'agrada molt aprendre català i el primer que vaig aprendre castellà a l'Iran perquè curs la meva tesis i doctorada és castellà, però personalment a mi m'agrada aprendre llengua catalana i també cultura i sí que és una mica complicada, però estic intentant pronunciar bé o no sé com. No, la veritat que jo estic flipant, estic al·lucinant, la veritat que pronunciació perfecta, bona pausa de l'idioma, molt ben parlat, així que ja d'aquí 2 dies te podrem dir que eres de Barcelona. Així que benvinguda, pues sí, la veritat. Merci, gràcies. Pues hem descobert una miqueta la seva història, després anem a parlar-ne ara una miqueta més del seu abans i de lo que ha anat fent en la seva trajectòria de vida, i anem a començar perquè sé que eres, com has dit, escritora, novel·lista, has fet diverses cosetes. Anem a començar per l'escriptura. Quan te va donar per escriure la teva primera obra literària, o quan et va donar, quan vas dir jo tinc ara 15 anys i m'agrada escriure, vaig a escriure? Quan va ser este inici de l'escriptura de Salle? Sí, la veritat jo començava quan era molt jove, en secundària començava a escriure poesia i després una novel·la curta, i tinc 5 llibres però diferent tema. Per exemple, una col·lecció de poesia en nom Ombra, i també 4 més, i un llibre aquí a Barcelona en 2022 que és un còmic sobre Covid-19. Bona història, sí. Va donar molt per parlar i per escriure el Covid. És una novel·la gràfica sense texto, però parla amb imatge i metafòricament. M'agrada la idea, la veritat que sí que té que ser interessant. Parlant d'escriptura, en quin idioma escrius els llibres? Català, castellà, anglès, el teu propi idioma? En farsi, però ara mateix en català tinc una novel·la i també un còmic que és basat la novel·la de Caterina Albert, Víctor Català, que és una obra mestra i una obra magnífica, i és en català i també castellà. És un còmic que és únic, que és una adaptació després d'una pel·lícula d'aquesta novel·la.
Interessant, has dit que tens 5 obres, si pots anunciar-nos els noms de les 5 obres i on les podem trobar, on les podem comprar o adquirir, a través d'alguna llibreria, a Amazon, alguna plataforma digital. Aquestes 5 llibres, 4 que en persa, hi ha alguna a Amazon, però és complicat per la gent iraní aconseguir-lo, però de còmic 23 més 60 minuts al carrer poden conseguir alguna libreria en Espanya i també internet o pàgina web directament de la editorial SC i projectes que ara mateix estic preparant encara no han publicat, així que no sé, espero que aquest any podria publicar-los, no sé. Esperem que sí, que aquest any sigui l'any de despegue de Salle. Jo parlant del còmic, a mi m'agraden molt els còmics, en aquest cas soc molt fan del còmic, antigament quan érem xiquets miràvem el còmic de Mortadelo i Filemón, després van passar Asterix i Obélix, després ja van passar els còmics d'avui en dia, que és el còmic de manga, no? Estos dibujos de Dragon Ball, Son Goku i això, i parlant de còmics suposo que deu tindre dibuixos, no? Vinyetes. Has dit que és un còmic, en aquest cas podríem dir que és un còmic mut, que només són dibuixos. Qui és l'artista que ha fet aquests dibuixos? Tu has donat la idea i suposo que algú ha dibuixat, no, estes vinyetes o estos episodis del còmic que has nombrat, que es diu, si no m'equivoco, 23 més 60 minuts. Sí, exactament. 23-60 minuts al carrer és sobre pandèmia Covid-19 que passava al carrer a Barcelona, que ha ocorrido a la gent que vivia en aquesta època, que era molt difícil per la gent, que no esperaven, saps? I aquest personatge de llibre, de còmic, és un adolescent que tot figura és com alguna persona metafòrica amb cap diferent, amb llurs com càmera, que tot gravar de hechos que han impactat a la gent aquesta època. Està intentant gravar els fets, no?, amb una càmera de lo que està succeint en aquesta època tan dura que van viure, com és el Covid-19, que van perdre molta gent, alguns familiars, amics, i a més, com no, molta gent que al principi ens ho preníem com una risa, com una conya, i al final va acabar sent un desastre per a la humanitat. En aquest cas ho van patir quasi tot el món, arreu del món. Encara segueix l'enfermetat, gràcies a Déu, entre les vacunes i la humanitat, que hem sigut una mica listos, podríem dir, entre cometes, han pogut extingir-lo una miqueta, però encara existeix este Covid. Parlant del còmic, este còmic ja has dit que el podem trobar a algunes llibreries. Quan vas fer aquest còmic i quant de temps va ser la durada per intentar fer el còmic? Quan et va costar? Va costar un any, any i mig, 6 mesos, 4 dies? Perquè hi ha gent que a vegades les idees li surten ràpid i són de projectar-les en un temps rècord. Clar. Doncs quan vaig arribar a Barcelona i té un any que estava pensant com puc ajudar a la gent en aquest moment, en aquest temps. I pensava aquest còmic, aquest llibre que parla amb imatge i et obliga a pensar que si vulgui vivir en un temps amb aquesta crisi, com podia no sé, recuperar totes les coses de la família. L'esperança, no? Poder recuperar l'esperança una mica. De sobrevivir, que és important. I també respectar a l'altra persona que
afecta, impacta de toda manera que, no sé, que acción de la natura, de la gente, que impacta a otra persona, a otra vida. La idea es ayudar a desconnectar, no? A evair-se una mica del problema, no? Podríem dir que és el problema que el teníem tots, en aquest cas. Sí, exactament. I no ho ha dit ella, però ja ho dic jo. Tu pots dir el que vulguis, Carles, adelante. Gràcies, molt amable. Ella és la dibuixant, també dibuixa, i el còmic aquest també és seu, i la versió en còmic de solitud també els dibuixos són seus, no només escriu, sinó que fa de tot. Sí. Bueno, podríem dir que és un artista de cap a peus, no? Impressionant. Molt bé, doncs bueno, gràcies. Anem a seguir descobrint, després d'aquest petit apunt de Carles, d'aquests 5 cèntims que no van a Carles, anem a seguir descobrint més cosites de Salle. Així hem parlat de la seva vida, de quan va arribar a Espanya, d'on va néixer, del seu projecte, este còmic. Anem ara una miqueta també perquè has nombrat que també has fet poesia, en aquest cas. Conta'ns una miqueta què poesia fas o quina poesia escrius, si és poesia amor, si és poesia més irònica, una mica de poesia per intentar que la gent s'evaïsqui, no? Que sigui una poesia per desconnectar, o és una poesia d'amor, no? A mi m'agraden molt les poesies d'amor. Aquí teníem a Emili, també, que es dedica a fer poesia. Emili fa poesia de tot tipus, i l'altra vegada que va vindre ens va fer una poesia per la ràdio que em va trencar el cor, la veritat. Així que, bueno, conta'ns una miqueta, no?, el teu estil de poesia. Vale. Doncs quan començava a escriure poesia pensava de problema social que no sé com saps, a l'Iran hi ha moltes dificultats per les dones, per la gent, i la idea era que com podia a través de la literatura, de la poesia, connectar-me amb la gent, amb els problemes que hi ha al país, i pot ser una paraula o no sé, una poesia podia ayudar a una persona. La idea era eso. Y la mayoría es sobre social, sobre problemas socials, sobre tots que vingui dintre d'un món humanitat. No sé com explicar-lo. Sí, molt fàcil. És com per donar visualització, no, a les dones, per exemple, del teu país, o a la cultura, en aquest cas, com bé has dit, no? Sí, en general la cultura, però sí que jo era iraniana i començava una comunitat, un país que les dones estan una miqueta més restringides, no? Estan una miqueta més... Sí, amb cultura, amb llei, amb totes les coses que en aquest moment encara està continuant, no? Jo crec que els oients també ens entendran, és donar-li visibilitat, no, a una situació actual que encara segueix en el món irani, de que les dones estan en un segon plano, que no és com aquí això passava fa 200 anys, que era, no, el machismo, podríem dir el patriarcado, que se diu ara aquí, que ara ha canviat molt. La veritat que aquí les dones és com tindria que ser, no? Tots els humans, ja sigui el gènere que sigui, tenen que tindre la mateixa prioritat o la mateixa importància en el món, i en aquest cas, com bé dius, no, és contar una miqueta la història, donar-li visibilització a uns fets que estan passant actualment en la cultura musulmana, on la dona està com en un segon plano i no es permet, per el que tu dius, no, fer classes, per exemple, a nois, en aquest cas, ja que tu eres professora, podries donar classes aquí a Espanya, no hi ha problema, perquè les classes, per exemple, són classes de xics i xiques, allí tens que fer obligatòriament ensenyança a xiquetes, en aquest cas. Això és més o menys el que vols dir, no, en els teus poemes i en la teva escriptura
escritura de poesia. Crec que és un tema a abordar, crec que és un tema que s'hauria d'erradicar ja, perquè, com bé dius, tant importància a les dones com els homes, ja sigui la cultura que sigui musulmana, ja sigui la cultura xinesa, la cultura japonesa, o en este cas nosaltres que som els espanyols, que aquí viva l'ample, aquí va tot a l'aire, aquí a Espanya, aquí viva todo, viva Espanya, no? Com diu, viva el jamón. Així que, bueno, anem a veure més cosetes i a descobrir més coses de Salle, mentre estem parlant del seu tema d'escritura, en aquest cas, hem parlat una miqueta del còmic, hem parlat una miqueta de la poesia. Anem ara perquè sé que també fas més cosetes, segons em va dir Carles, també, hem dit abans que eres un artista, crec que també estàs en el món de la comunicació visual, a l'Iran vas fer alguna coseta. Suposo que comunicació visual pot ser presentadora o pot ser fotografia d'imatges o qualsevol cosa així. Conta'ns una miqueta aquest món de comunicació visual. Aquí som món de oïda radiofònica, que dic jo, així que el visual és més la televisió i coses així, no? Conta'ns una mica este mundillo com funciona. Sí, treballava en projectes cine i com a actriu dos pel·lícules també, i també com un disseny gràfic i gràfico en escuela. Aparte de profesora de historia arte, también vaig ensenyar diseño gráfico a las alumnas, y tenía algunos proyectos publicados al Irán, i doncs era una època que estava intentant continuar la meva carrera, però hi havia algun problema, així que vaig decidir continuar a Espanya, o especialment a Barcelona, per la meva tesis, perquè és sobre moviment femení i comunicació visual, art entre les dones musulmanes, com he dit. I aleshores estic escrivint l'últim capítol de la meva tesis doctoral. La veritat que no has parat, des dels 18 anys ja no has parat. Després Carles se queixa de que fa un munt de coses. Carles, comparat amb ella no fa res. Carles, ella fa coses, no tu. No te queixes tant. Fem moltes coses. Sí, no, ja veig, ja. Tots, em refereixo a uns quants. Sí, no, perquè hi ha nosaltres que se rasquen la panxa, a nosaltres que se rasquen la panxa i viuen del món, saps, de l'aire. Jo no sé com ho fan. Són pocs que treballem molt perquè la mitjana estigui estable. Sí, això és veritat. Alguns treballem massa perquè altres no feien res i no peguen brot en tot el dia. Ahí tens tota la raó del món. Tinc que donar-li l'enhorabona a Salle, perquè m'agrada molt que sigues la veu i la dona que visualitza estos problemes, i no que també ajuda a la dona musulmana a intentar fer projectes nous, intentar donar-li una sortida, com és la comunicació visual, com és la visibilitat d'aquestes dones, poder que tinguin un futur en el dia de demà. Així que enhorabona per aquest projecte, que la veritat que és molt interessant. Hem parlat de que has sigut actriu en 2 pel·lícules. Dis-nos quines són els títols de les pel·lícules, per si mai volem tirar un ull i et volem veure. Aquesta entrevista estarà gravada, la podeu veure també, i com no, ara en parlarem de l'evento, que serà el tramo final de l'entrevista, on arribarà este esdeveniment, que estarà la Salle fent algunes cosetes aquí al nostre poble. Així també podeu anar a veure-la, aquesta xica tan maca. Així que anem a veure aquestes pel·lícules, quins són el títol de les pel·lícules, i anem allà a per l'evento. En persa o en català? Com vulguis, si vols dir en persa, però si m'ho entenem en persa, antes de que anéssim a pel tramo final, tens que dir-me una frase per jo guardar-me-la. En primer dic, en persa és la pel·lícula Ishq Khamush, significa en català és amor silencioso. Amor silenciós, molt bé. Sí, Amor silenciós és una pel·lícula del cine, i l'altra era... Pel títol de que és una pel·lícula d'amor, d'intriga, no? De suspense. Sí. Interessant. I l'altra és una pel·lícula curta per festival, blanc i negre. En blanc i negre, molt bé. En persa Siyasefit, era per al festival de la ciutat de Teheran. Sí. I actualment que sí, faig alguna cosa sobre cine, però no és
no és una cosa molt important. El podries fer al cine. Nosaltres al cine potser no mos agafen, Carles, però ella que és ben maca i ben bonica, nosaltres ja pel cine no valem. Nosaltres és per la ràdio, que no mos veuen, podem ficar la veu, això és el millor que hi ha. La ràdio, jo sempre he dit, la ràdio pot ser qualsevol persona, perquè només tens que necessitar una bona veu o parlar. Si hi ha la cara, el pèl, el que sigui, ja no fa falta per res fent això. Així que bueno, anem a descobrir ara l'evento, però antes d'anar per l'esdeveniment que ens presenta Produccions Impossibles i la Casa de l'Artista, amb Salle, vull que Salle em digui en idioma persa, jo et dic la frase i tu la tradueixes, o com sigui, jo no sé com deu ser, m'agrada la Senia Radio. A veure com queda en persa, perquè, saps, seria en castellano, me gusta la Senia Radio. Ja tu, així jo te gravo i puc utilitzar-ho pel programa quan hi ha algun invitat, ficar-li, saps, l'indicatiu i dir, què ha sonat aquí, saps? Que queden al·lucinats. Vale. Així que vinga. من رادیوی لاسنیا رو خیلی دوست دارم. Molt bé, ha quedat molt bé, m'agrada. M'agrada molt la Senia Ràdio, ha quedat molt bé, m'agrada. A vegades quan ve algun artista musical o qualsevol cantant, li diem, pues, dis una frase de soc Pepito i m'agrada la Senia Ràdio. Pues en aquest cas hem fet aquesta frase en persa, que és la primera vegada que tenim algun persa. Tenim en català, en castellà, en anglès, a mi algun francès també podem tindre per la ràdio, però no havíem tingut mai una invitada que sapigués parlar persa. Bueno, anem a descobrir ara este esdeveniment, després de parlar en Salle i descobrir una miqueta la seva vida, el seu trajecte vital en aquest cas, en el tema escritura, poesia, professora, va vindre fa 5 anyets aquí a Barcelona des de l'Iran, a part de donar visibilitat també amb els seus poemes a la dona musulmana i intentar canviar una miqueta, no, estes raïls que tenen esta cultura. Anem a descobrir quan serà l'esdeveniment que porta la Casa de l'Artista en Produccions Impossibles. Vinga, Carles o la Salle, que segurament sap el dia i la data i l'hora que arribarà aquest esdeveniment aquí a la Senia. Ho sap perfectament, ho sap tot, aquesta noia. Pues vinga. Però ho diré jo. Molt bé, així m'agrada, Carles. Treballa, no fas tantes coses. Molt bé, que parli Carles. Ahí està, que has vingut a parlar. Aquest dissabte, 20 de setembre, a les 18 hores, perquè com sabeu... T'agrada sempre buscar el tiempo i la hora, eres com el de Regreso al Futuro, saps? T'agrada ahí... Una vegada fer un xascarrillo de fer una hora estranya i vaig anar un dia a festes i vaig dir una hora normal i dic, home, com poses aquesta hora normal? I ja vaig entendre que el públic demana, no? Ja és allò que fas una tonteria i llavors la gent s'hi apunta i ja estàs obligat a fer la tonteria. Nosaltres tonteries no parem de fer-ne. Seria a la Casa de l'Artista, al local que tenim, al carrer del Carme, competint amb jocs infantils que faran al carrer de sota, perquè recordeu que de setmana és la Verge de Pallerols. Això no va dir, no? També fan lo de la Verge de Pallerols, molt bé, sí. Sí, però això es diu... ens estimem molt la Verge de Pallerols. Sí, no, clar, no. Però se pot anar a tots els puestos. Per favor. Perquè aquest esdeveniment dius que és al 6 i 18, o sigui, 18 i 18 del dia 20 de setembre, la durada més o menys, aproximada durada, un parell d'hores? No, tant, no, que se'ns avorreix. No. A veure, que igual es tracta... A veure, tindrem exposats els originals del còmic que ha fet amb la versió de Solitud, que té molt de mèrit que vingui algú de l'Iran a fer un còmic sobre Solitud, molt de mèrit. I la idea és una mica fer una mica com aquí, és a dir, una xerrada informal, perquè igual han corregut molts iranians per aquí fa 1000 anys, però en principi no tenim dates, no tenim dates. No. I trobo que és molt interessant poder parlar amb algú que pot explicar de primeríssima mà la història també del país. Nosaltres no hem volgut tocar una mica tant el tema, sinó m'ho deixem per a que la gent vagi, no? I pugui parlar amb Salle i pugui descobrir una miqueta, no, els seus inicis, pugui saber la història de l'Iran, que molts ja sabeu com funciona, no? El país com està actualment, com ha sigut la història d'Iran, i podeu descobrir a ella de primera mà, com bé diu Carles, la història, no?, d'ella pròpia i del seu país. I trobar algú, insisteixo, és que és complicat. Trobar algú que arriba pràcticament enmig de la pandèmia. Fa un còmic sobre la pandèmia. Aprèn català. Fa una novel·la en català i ve de l'Iran. Això no ho fa qualsevol. I a més és una persona agradabilíssima i preciosa, com podreu comprovar els que vingueu i els que mireu per aquí,
A veure, això s'ha de veure. No se veu tots els dies, la veritat que no, Carles. Ahí te dono la raó, Carles. Ahí 100 puntos más para la Casa del Artista y Produccions Impossibles. Així és, molt bé. Es verdad, la Casa dels Artistes, de las Artistas, per mi para mí es como una oportunidad que puc fer els meus projectes, aquest espai molt bonic també, un espai que dona inspiració, no? Sí, podràs desconnectar, no? I podràs evadir-te dels problemes i de la gran ciutat, perquè no és el mateix viure a Barcelona que a la Sénia, t'ho dic jo, això segur, perquè aquí podràs estar molt tranquil·la. A més, la Casa de l'Artista és un lloc molt bonic, a part de lloc molt bonic, està un lloc molt tranquil del nostre poble, també molt bonic i molt encant, i la veritat que, com bé dius, podràs desconnectar, podràs donar l'imaginació i rienda suelta, com se diu, als teus projectes, i sobretot sortirà alguna idea més, perquè tindràs temps per a connectar amb tu mateixa i sobretot pensar en el que vols d'aquí en endavant. Així que jo crec que serà una bona oportunitat. També t'he dit que si no t'invita a la Casa de l'Artista, a la ràdio pots vindre quan vulguis, això està més que fet. Així que no res, cal recalcar, diem, Carles, dissabte dia 20 a les 18:18 a la Casa de l'Artista de Terres de Cruïlla, al carrer Carmen número 4 de la Sénia, arriba aquest esdeveniment amb Saye, que la tindreu per a poder parlar en ella una xerrada informal amb aquesta escriptora iraniana i exposició dels originals sobre el seu còmic basat en Solitud de Víctor Català. Això serà el dia 20 de setembre, així que us invitem a que estigueu atents i sobretot a que anéssiu a descobrir a aquesta gran artista que avui hem tingut aquí a la ràdio. Crec que no ens queda res més. Algo més a dir, Carles? Tenim alguna coseta que se'ns ha quedat a l'aire? M'agrada molt la Sénia Ràdio. Molt bé, això també m'agrada, ja te tinc també per fer-te un indicatiu en la teva veu. Pues Saye, ara és el teu moment, si vols dir alguna coseta que ens hagin deixat o donar les gràcies a algú, és el teu moment, i en seguida despedirem aquesta entrevista tan especial que hem tingut en la tarda d'avui. Sí, només dic una cosa, creu en la creativitat i deixeu que l'art o literatura obri camp a noves perspectives i experiències. Gràcies per l'espai de la ràdio i m'agrada molt la ràdio, la Sénia. Moltes gràcies a tu, Saye. Fins a la pròxima. I com bé ha dit Saye, desplegueu la vostra imaginació i creativitat i feu el que vulgueu. Així que disfruteu i ens escoltem aquí a la Sénia Ràdio. Fins la pròxima. Adeu.